Hola, jo sóc Snow. Avui som 13 de maig de 2025. Aquesta setmana i la següent tinc festa de la Woman, excepte al gimnàs i a Twitch i YouTube. Ahir vaig fer gimnàs, estic destrossat, agulletes, després els alts, no m'agrada els alts, i a YouTube hi ha molts alts. Per què? No ho entenc, no ho entenc. Em fa ràbia. És una raó? Anuncis. És càncer. Després, és una xorrada. Em fa gràcia. Em fa gràcia. I per últim, l'Àlex, l'altra persona, és, és molt difícil d'explicar. BMW o Mercedes vist és més fàcil. Em fa gràcia. Em fa gràcia. Ahir vaig jugar Borderlands 3. Un altre cop. És al principi i ja està, però... No spoilers, no, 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 no. Adeu, que vagi bé i fins una altra. El dijous Hearthstone o Hots. Adeu.